Cada dilluns començava una dieta nova i cada cap de setmana sentia que havia fracassat. Aquest és un cas real, anonimitzat, sobre adherència i pressió extrema. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu estiu per rebre la guia Baixa de pes, però fes-ho bé. Durant mesos, aquesta clienta va intentar perdre pes molt ràpid, eliminant àpats i exigint-se perfecció. Però el canvi real no va començar quan va controlar més. Va començar quan va construir una estructura més humana. Àpats més regulars, menys càstig i objectius més sostenibles. Al cap d'un temps em va escriure una frase molt simple. Per primera vegada sento que això podria durar. No és màgia, és deixar de viure en mode tot o res. I sí, moltes dones no necessiten més disciplina, necessiten menys extremisme. Quan el sistema és més sostenible, sovint hi ha menys culpa i més continuïtat. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu estiu per rebre la guia Baixa de pes, però fes-ho bé.